Bé, bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a una nova edició del Plaça Brusi, la darrera del curs, perquè avui, com bé sabeu, és l'últim dia de curs. No havia passat mai que tanquéssim el curs d'aquesta manera, però ens fa molt contents i estem molt agraïts que avui tinguem de convidat ni més ni menys que el president d'Esquerra Republicana, el senyor Oriol Junqueras. Moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Gràcies. A més, el timing és perfecte perquè el partit demà encara un Consell Nacional per començar a greixar la màquina electoral de cara a les eleccions generals. Ja sabem que el botó nuclear de convocar-les el té el president Sánchez i ja ens té acostumats a aquests moviments inesperats, però com abans estigui preparat, millor, no? Però Ell té el botó, però nosaltres tenim els búnkers. No sols això, avui continuem devagant al sector de l'educació, després de que ahir la majoria de mestres i professors rebutgessin aquest preacord sindical amb la Conselleria. Fa poques setmanes Esquerra Republicana finalment donava el vistiplau als pressupostos de la Generalitat, els primers que, si tot va com ha d'anar, podrà aprovar el govern d'Illa, i som ni més ni menys que a les portes d'una visita del papa a Catalunya. Així que, senyor Junqueras, de teca per abordar segur que n'hi haurà. De seguida passo la paraula als estudiants perquè comencem les preguntes, però no volia deixar d'esmentar que em sembla que l'àmbit universitari no li és pas aliè, però que malauradament des de ja fa uns anys vostè està foragitat de la universitat, recordem-ho, està inhabilitat, malgrat que hi ha vigent una llei d'amnistia i no volia deixar de recordar-ho. Res, li agraeixo un cop més que hagi acceptat la invitació i, si us sembla, doncs, comencem la roda de premsa. Com bé sabeu, els companys dels mitjans, us agraïm molt la presència, però avui els protagonistes són els nostres joves periodistes, així que, si us sembla, comencem. Gràcies per l'acollida, diguem-ne, i gràcies per la presentació. I només una breu referència. Efectivament, soc professor d'universitat. No me'n deixen fer per una inhabilitació absoluta amb un argument que m'agrada explicar, que és que soc un perill, por constituir un peligro de contagio de un espíritu de rebeldía entre los estudiantes universitarios. Llavors, com que no vull desautoritzar-los, diguem-ne, com que no vull frustrar les expectatives dels que em van condemnar amb aquest argument, vull contribuir a contagiar un esperit rebel també a la Pompeu Fabra. Bon dia a tothom. Som-hi. Sí, us presenteu quan feu la pregunta, si us podeu alçar millor. Bon dia. Perdó, dius? Molt bé. Demà el Consell Nacional han de començar a preparar les llistes electorals per les generals, però el seu líder a Madrid sembla que té una estratègia pròpia. Vindrà demà Gabriel Rufián i s'entendria que no ho fes? Amb el Gabriel ens uneix una amistat llarga i intensa i jo, com sabeu tots, comparteixo amb ell les seves inquietuds i justament el que ell proposa és el que Esquerra Republicana representa a Catalunya i, per tant, desconec si demà vindrà, però si ve, escolta, estaré encantat que vingui i si no ve no passa res, perquè el que haguem de fer ho farem igual. De fet, demà no fem res. Senzillament es posa formalment en marxa el comitè, però és com es posa en marxa en totes les altres ocasions, en totes les altres eleccions, en tots els altres moments de la història. No hi ha cap diferència respecte al que hem fet sempre. Potser si us agrupéssiu les preguntes més o menys per proximitat us estalviaríeu el lío aquest del micro amunt i avall, però... Sí. Pablo Ordejón, estudiant de Polítiques i redactor al Diari de Barcelona. Demà s'inicia aquest Consell Nacional per escollir les llistes de les generals d'Esquerra Republicana. Gabriel Rufián ha mencionat que a ell li agradaria fer la llista tal qual al seu parer. Vostè acceptaria una llista feta per Gabriel Rufián i fora dels òrgans del partit o ni que fos amb l'aval del partit? Moltes gràcies. Escolta, nosaltres acollim amb enorme interès i carinyo totes les opinions de tothom, només faltaria, però és evident que les llistes d'una organització política les fan els militants d'aquesta organització política.
Més preguntes. Ara escoltem a tothom, només faltaria. A tots els militants. Aquesta és la nostra feina. Bon dia, jo sóc la Clàudia Casanovas i voldria saber si manté la confiança en Rufián i especialment si serà el candidat d'Esquerra a les pròximes eleccions generals. Gràcies. Tal com segur que es dedueix de tot el que he dit fins ara, sí. Sí. Si no, no hauria dit que ens uneix una llarga amistat intensa i no sé quantes coses més i que la confiança i no... Sí, clar, sí. Som-hi, més. Hola, bon dia, jo em dic Laia Pertegaz. Pel que fa a les vagues d'educació d'aquests dies, per què donarà suport als pressupostos d'Illa i tot i el conflicte del sector educatiu? Justament perquè, com que hi ha un conflicte en el sector educatiu, és bo dotar el govern dels recursos necessaris per poder afrontar-lo. És a dir, l'aprovació dels pressupostos el que permet és que el govern disposi de 500 milions d'euros addicionals respecte al que ja tenia, i en l'àmbit de l'educació 500 milions i per tant li dona al govern recursos per intentar solucionar aquest conflicte i per arribar a un bon acord amb els mestres i els professors, justament per això, és a dir, amb la voluntat de contribuir a la resolució de la millor manera possible d'aquest conflicte s'aproven pressupostos. Vull dir, jo no hi sé veure en cap cas cap mena de contradicció, que potser es deduïa del format de la pregunta. Al contrari, jo hi veig tot el sentit, tota la convergència. Aprovem pressupostos i destinem 500 milions addicionals a l'àmbit de l'educació justament perquè el govern tingui instruments per intentar resoldre el conflicte. També inclou acords importants en l'àmbit de l'educació respecte a la climatització d'escoles i instituts, que és una qüestió molt rellevant. Com sabeu, els que hagueu passat per escoles i instituts, que el mes de juny o el mes de maig o el mes de setembre o el mes d'octubre devia fer una calor terrible i a vegades difícil de suportar, diguem-ne, no? Però també molts altres acords, per exemple, 260 aules d'acollida, acords respecte al català, etc. Per tant, hi ha un molt d'instrumental que posarem a disposició del govern fruit d'aquest acord. Hola, Hola. Soc l'Adrià Marimón. En referència al que estàs explicant, expliques que el tema de l'educació ho veus molt contemplat en els pressupostos o la proposta de pressupostos. Aleshores, jo et volia preguntar si interpretes que els professors estan fent un gra massa tenint en compte que tot el que anomenes els pressupostos és favorable. Gràcies. En cap cas espero que es dedueixi del que he dit que penso que em fan un gra massa. En cap cas. Per tant, la pregunta és molt oportuna perquè em dona l'oportunitat d'intentar aclarir-ho. Entenc que estem en una roda de premsa, però també estem en una roda de premsa amb persones amables que entendran que faci alguna referència de caràcter personal i familiar, diguem-ne. En el meu entorn, que està ple de mestres i professors, tots han votat que no. Tots. I, per tant, entenc perfectament el vot no. Per què entenc el vot no? Doncs perquè estic convençut que el conflicte que es planteja en l'àmbit de l'ensenyament és un conflicte que va molt més enllà d'una qüestió salarial. Sens dubte, el salari és una qüestió important a la vida dels treballadors i de les treballadores. Clar que ho és molt important, molt important. Però en aquest cas hi ha moltes més qüestions que es plantegen. Quina crec jo personalment, quina crec jo que és la qüestió fonamental que es planteja en aquest conflicte? Jo crec que és una qüestió de sentit de la vida, de sentit professional, de vocació, una qüestió vocacional. Per tant, que va a l'essència del que és la feina de mestre i de professor. Aquells que som mestres i professors, o la majoria d'aquells que som mestres i professors, ho som perquè ens agrada ensenyar, perquè ens agrada explicar, perquè ens agrada aprendre, perquè ens agrada fer classes. No hi ha res que em provoqui més plaer, almenys intel·lectual, que el fet d'estar en una aula universitària i poder parlar amb vosaltres i explicar-vos coses i intentar ensenyar alguna cosa que sigui de profit i de passada aprendre coses amb vosaltres.
I crec que bona part del professorat, no només d'aquest país, sinó del món occidental, té la sensació que aquesta vocació ha estat, d'alguna manera, traïda, que d'alguna manera se'ls impedeix, o no se'ls deixa, fer allò que voldríem fer allò que ells creuen que els correspon, que és ensenyar. I crec que creuen que no se'ls deixa fer perquè d'alguna manera tenen la sensació que se'ls imposa, que se'ls exigeix fer moltes altres coses que no són ensenyar. I potser estarien disposats a fer moltes altres coses si també poguessin ensenyar, però creuen que no se'ls deixa. I crec que aquí hi ha l'essència de la qüestió. Quan algú es dedica a un àmbit professional de la vida, sovint ho fa per vocació. En el cas dels mestres això és segur molt rellevant. És una professió, és una dedicació que exigeix molta vocació. Si no la tens és molt difícil. Posar-se aquí davant i intentar ensenyar coses, o tens molta vocació, o pot ser molt difícil. Molt difícil. Hi ha gent que no ho vol fer, que no ho sap fer, que s'angoixaria. I jo, en canvi, gaudeixo fent-ho. Per tant, jo crec que el que hem de resoldre és aquesta qüestió de l'essència de la professió, de la vocació, de deixar que el sistema educatiu ensenyi. Em deixes que allargui la resposta? I tant. Però et faré una repregunta, ja t'aviso. Doncs repregunta, perquè com que jo contestaré el que vulgui, doncs ja m'ho faré venir bé. Digues. Aquesta manca de reconeixement a la vocació, que estic d'acord amb la teva reflexió, Esquerra Republicana, que va estar al govern durant uns anys, en té responsabilitat, aquest sentiment? Sí. En té responsabilitat i hi ha moltes coses que no ha fet bé, segur. Què no ha fet bé? Doncs justament no cultivar, no cuidar i no preservar la importància de l'ensenyament, la importància d'ensenyar. És a dir, l'ensenyament es diu ensenyament perquè té com a funció ensenyar. Llavors, amb què en concret? Doncs, per exemple, en no donar prou importància als continguts, al coneixement. Ens omplim la boca molt sovint. M'imagino que aquí, en aquesta universitat, també ho fan, i si no ho fan, doncs és que no ho fan bé. Ens omplim la boca molt sovint de la importància de l'esperit crític. Però l'esperit crític és impossible si no hi ha molt de coneixement. Perquè només el coneixement et permet comparar. I és de la comparació d'on neix la possibilitat de ser crític amb la realitat. Per tant, diem que volem transmetre esperit crític, però d'alguna manera neguem en els nostres alumnes les eines que els permeten aplicar aquest esperit crític. Ho intento desenvolupar una mica. Si no saps història, no pots comparar allò que passa ara al teu voltant amb allò que ha passat en d'altres moments. I per tant és impossible desenvolupar l'esperit crític. Si no saps economia, és impossible comparar el que passa ara amb el que passa a altres llocs del món. I per tant és impossible que hi hagi esperit crític. Si no saps que sigui ciència, si no saps química o no saps física, és impossible desenvolupar l'esperit crític respecte al risc que suposa el desenvolupament quàntic respecte als blockchains. Clar, llavors, si no hi ha coneixement, no hi ha la possibilitat de comparar res amb res. Quan vosaltres redacteu la notícia, la que cregueu oportuna avui, si no teniu referents respecte al que diuen d'altres o el que s'ha dit en d'altres moments o el que es fa d'altres llocs, etc., la notícia serà molt buida. I serà només una mena de transcripció de paraules que podria fer perfectament la intel·ligència artificial. No té cap gràcia, no té cap interès. El que té interès és comparar, el que té interès és contrastar, el que té interès... Llavors,
hem de cuidar el coneixement, hem de cuidar els continguts. La història és important, les matemàtiques són importants, la física és important, la química és important, la filosofia és important. Perquè si no saps com hem pensat, com pots pretendre que tu sabràs pensar pel teu compte millor del que han pensat tots els que han dedicat tota la seva vida a pensar durant mil·lennis d'història humana? Per tant, voldria fer una crida a cuidar els coneixements, a omplir de sentit la vocació dels docents, a explicar, a ensenyar, a aprendre, entre altres coses, perquè algú de vosaltres practica esport d'alguna mena? Futbol, handbol, bàsquet, sí o no? Veig que sou molt bons preguntant, però sou pèssims contestant. A veure, tornem-ho a intentar. Algú de vosaltres practica esport? Sí. Val. Algú gosaria aixecar la mà de tal manera que em permetés una interpel·lació més personal? Jo crec que tenim el Pau Paniti aquí, Molt bé. que és porter del BM Granollers. Ah, sí? Balonmano Granollers. Molt bé. Hola, Pau. Hola. Feu-li arribar el micro. Sí, feu-li arribar el micro, si us plau. Passa-li, ara te'l torna. Et funciona o no? Sí? Bon dia. Bon dia, Pau. Els meus fills juguen a handball, sí? I juguen contra el Granollers, de tant en tant. Alguna vegada us guanyem. Costa guanyar-los, perquè són molt bons els del Granollers. Quan són més feliços els meus fills? Quan guanyen un partit difícil o quan guanyen un partit fàcil? Difícil. Tu, Pau, quan ets més feliç? Quan guanyes a la Roca o al Sant Antoni de Vilamajor o quan guanyes al Barça? Al Barça. Al Barça. Estaríeu d'acord amb mi que, en general, assolir un nivell de felicitat més alt quan aconseguiu fer coses que són difícils? Si nosaltres diem que volem que els alumnes siguin feliços i els hi neguem l'oportunitat de fer coses difícils, si els hi neguem l'oportunitat d'aprendre coses que són difícils, els hi estem negant la possibilitat de ser feliços. S'entén, això? Crec que si s'entén és molt important. Som-hi, més. Ja està, Pau, gràcies per la... Sabeu que al Vallès Oriental són molt bons jugant a handball i no només tenen el Granollers, sinó que tenen els de la Roca, els de Sant Antoni de Vilamajor, els del no sé què, i ho viuen amb una passió extrema equiparable a la que ho vivim els de Sant Vicenç dels Horts, que també ens ho prenem molt en sèrio, a vegades una mica massa. Som-hi, toca tu. Bon dia, senyor Junqueras, soc Genís Miquel. Jo volia tornar a la política a Madrid, però amb una pregunta una mica diferent, i és que recentment el president Sánchez ha explicat que inicia la maquinària una altra vegada per presentar els pressupostos pel 2027, i la meva pregunta era, primer, si Esquerra Republicana està disposada a negociar amb el Partit Socialista Obrer Espanyol aquests nous pressupostos, i dos, si és que ho està, quines condicions preveuen, els agradaria poder posar sobre la taula davant ja múltiples condicions que han posat en anterioritat i amb la dificultat que està havent per poder complir els acords per part del Partit Socialista Obrer Espanyol. Moltes gràcies. A tu. És a dir, nosaltres estem interessats en fer un bon servei a la societat. Sí. Llavors, estem interessats en negociar uns pressupostos. Bé, doncs depèn de l'interès real que tinguin el Partit Socialista. Tinc ni idea. Jo en aquests moments no puc constatar que tinguin un interès real més enllà de la simple declaració. Sé que han fet una declaració, però aquesta declaració no demostra res. Per tant, si volen negociar alguna cosa, doncs faran alguna proposta, espero, no? Perquè si hem de negociar sobre el buit, seria com intentar ensenyar sense continguts. A la vegada, però, vostès no donen a la legislatura per morta, com alguns partits del Congrés sí que ja han anunciat que donen a la legislatura per liquidada.
no donem res per mort, ho lluitem tot. I quan alguna cosa es mor, la ressuscitem si cal. Per tant, no donem res per mort, no donem res per mort. Estem aquí per lluitar-ho tot i per aprofitar totes les oportunitats i per intentar donar a la nostra societat tot el que puguem, en temes educatius, en temes de salut, en temes d'habitatge, tots els recursos que puguem, totes les eines, tot. No deixarem de lluitar ni un instant per la nostra gent, per la gent d'aquest país. Mai deixarem de lluitar. I lluitarem totes les batalles que puguem. I si podem jugar a la final de la Champions de handball, jugarem. I si no podem arribar aquell any, jugarem tot el que... I cada partit per nosaltres serà importantíssim. Per tant, nosaltres no donem res per mort, no. Probablement nosaltres ho donem menys per mort que el Partit Socialista. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Em dic Noemi Pérez. Jo li voldria preguntar, ara fixant-nos en Madrid, les investigacions que ara s'estan fent, que presumptament involucren Zapatero i l'entorn de Pedro Sánchez, podrien arribar a condicionar el suport d'Esquerra al govern espanyol i fins i tot al govern d'Illa, aquí a Catalunya? Gràcies. Esquerra Republicana té 95 anys d'història. 95. D'aquests 95 anys ha governat uns quants anys. Durant 40 impossible perquè estàvem il·legalitzats. En els anys que Esquerra Republicana existeix i en els anys que ha governat, 0 casos de corrupció. 0. No hi ha cap altre partit polític, cap ni un, que pugui dir això. Per tant, el nostre compromís en contra de la corrupció no és simplement declaratiu. No és que ho diem. És que almenys fins ara ho hem demostrat. Per tant, estem en contra de qualsevol forma de corrupció. I si s'ha produït algun tipus de corrupció, doncs estarem en contra. I intentarem fer tot el que estigui al nostre abast perquè quedi clar que hi estem en contra. Al mateix temps, també seria corrupció, també seria, estic utilitzant un present en modus condicional, també seria corrupció que des de la justícia s'acusés injustament algú, que hi hagués una acusació falsa, que això també seria injust, també seria corrupció. Com que tenim molts motius, molts, per sospitar que no sempre allò que s'anomena justícia és just i que molt sovint allò que més li falta a la justícia és esperit de justícia, tenim molts motius per sospitar-ho, perquè ho hem constatat moltes vegades, perquè hem vist com es presentaven denúncies falses, perquè hem vist com es condemnaven innocents, perquè hem vist com es perseguia a gent que no només no havia fet cap mal, sinó que l'únic que havia fet és el bé. Doncs segur que us feu càrrec de que siguem escèptics respecte a determinades acusacions. Doncs no tenim cap motiu per creure'ns que aquestes acusacions siguin certes. Ara, al mateix temps, escolta, si en algun moment constatem que són certes i que també estarem absolutament en contra de qualsevol forma de corrupció. Sí? I si s'arribés a demostrar que són certes, en aquest cas, es deixaria de donar suport al govern estatal? És una pregunta legítima, comprensible, entenc perfectament que me la facis i al mateix temps la meva obligació és respondre que no puc contestar sobre hipòtesis perquè no estaria fent política, estaria fent ficció. I si jo fes ficció us decepcionaria perquè avui m'heu convidat per parlar de política, no de ficció. Si un dia em convideu per parlar de ficció, parlarem de ficció, però no puc contestar aquest tipus de preguntes perquè no ho sé, no sé què és el que passarà, no sé què és el que es demostrarà, no sé si es demostrarà res, no sé si en el cas que es demostri alguna cosa serà greu, poc greu, gravíssima. Per tant, no entraré a especular sobre aquest tipus de qüestions. Bon dia. Sí, bon dia, Sebastià Marín. Sobre el cas Leire Díaz, Sánchez defensa que es tracta de causes individuals que res tenen a veure amb el partit. Com valora aquesta distinció? Creu que és una doble vara de mesurar respecte als altres casos del PP, per exemple? Respecte a altres casos del PP, jo crec que estic obligat a constatar alguna evidència. El PP ha estat condemnat com a partit polític, tot sencer, per la corrupció. Per tant, alguna diferència hi ha, perquè no hi ha cap altre partit que hagi estat condemnat tot el partit per casos de corrupció. El PP sí.
Per tant, almenys de moment, aquesta diferència existeix. Ja veurem després si continua existint o no. Però de moment el PP ha estat condemnat com a organització, tot ell, i altres partits polítics no. Aquest és un primer cas. Segon element que entendreu perfectament que condicioni la meva opinió sobre tot plegat. Jo he pernoctat en 5 presons diferents, he passat per 8 presons. En alguna d'elles, en concret a Soto del Real, la majoria dels meus companys que estaven en aquell mòdul concret eren militants del Partit Popular, que estaven allà per corrupció. Tots. Tots. Allà hi havia en Bárcenas, un tipus encantador. El Rodrigo Rato, un tio fantàstic. Bueno, és igual. I tants noms que ara potser els hi sabria greu que cités. Però un munt. Llavors, clar, entendreu que la meva percepció és més. Estic segur que els que estaven allà, a la presó, eren els més innocents del seu partit. Però convençudíssim n'estic. I que els que eren molt més culpables que ells són justament els que mai van entrar a la presó. Per tant, com pugueu entendre, la meva opinió és que és la que és. Bueno, doncs, escolta, jo constato que a la justícia espanyola hi ha hagut acusacions falses i que tothom sap que eren falses i s'ha demostrat que eren falses. I constato que s'ha condemnat a innocents. I, per tant, escolti, poca confiança. Ara, al mateix temps, escolti, si hi ha casos de corrupció, nosaltres estem absolutament en contra i farem tot el que estigui al nostre abast per condemnar-los, per perseguir-los i per desmarcar-nos-en. Però, bueno, s'haurà de veure, no ho sé. Més preguntes? En una altra... Perdó, un segon. En una altra d'aquelles presons vaig coincidir amb en Villarejo. Vull dir que, saps, podria anar citant, I el fet que pugui anar citant demostra fins a quin punt està justificada la meva opinió sobre la corrupció en el Partit Popular. Som-hi. Em dic Nora Massagú i jo li volia preguntar, s'ha comentat que en la seva recent visita a Pedro Sánchez li va demanar que maniobrés perquè se li aixequés la seva inhabilitació. És això cert? No. També estaria bé que quan algú... És a dir, evidentment podeu fer les preguntes com vosaltres cregueu, però un matís. En general, per a aquell a qui pregunteu, segurament valoraria que diguéssiu, quan dieu s'ha comentat, aquest impersonal queda una mica raro, diguem-ne. Seria millor, tal ha dit tal cosa, perquè s'ha comentat, jo què sé què s'ha comentat, no tinc ni idea si s'ha comentat o no s'ha comentat, no ho sé. S'ha comentat a on? S'ha comentat per part de qui? S'ha comentat amb quina intenció? Perquè segurament no és irrellevant qui ho hagi comentat i on ho hagi comentat. I probablement, si citeu la font del comentari, tal persona a tal lloc ha comentat tal cosa, és possible que el sol fet de citar el nom de qui ho ha comentat i el lloc on ho ha comentat doni pistes sobre la intenció amb la que ho ha comentat. I encara que no estem aquí per jutjar intencions, les intencions existeixen, sí? Per tant, la meva resposta és no. Més. Hola, bon dia. Em dic Eudal Sanz. Aquesta setmana ha transcendit que Podem voldria concórrer juntament amb Esquerra a les eleccions municipals en diversos municipis. Creu que hi ha possibilitat d'entesa amb aquest partit? Esquerra Republicana és un partit simpatiquíssim,
un partit amb vocació de construcció de grans majories, un partit que vol ser útil a la societat catalana, un partit en el qual al llarg de la història ha vingut gent molt diversa. De fet, entre els nostres companys i companyes hi ha gent que en algun moment de la seva vida ha militat al PSUC, gent que ha militat a Iniciativa, gent que ha militat als Comuns, Joan Tardà, Raül Romeva, Elisenda Alemany, per posar aquests 3 exemples que acabo de citar ara. Gent que ha vingut del Partit Socialista, gent que ha vingut de Convergència, gent que ha vingut d'Unió, gent que ha vingut del món sindical, de la UGT, de comissions, d'altres sindicats, gent que ha vingut del món de la cultura, del món de l'esport, del món del no sé què. Per tant, escolti, si algú vol col·laborar amb una llista d'Esquerra Republicana, no li direm pas, no sé, jo què sé, ho estudiarem, no ho sé. Jo he sigut, tinc la sort de ser alcalde d'una ciutat metropolitana on 2/3 dels regidors de la llista amb la que ens presentàvem en aquelles eleccions no eren militants d'Esquerra Republicana. 2/3. Per tant, escolti, que som un partit d'acollida, i tant, si algú vol venir a ajudar a Esquerra Republicana, a ajudar a Catalunya, tot el que sigui ajudar a Catalunya, nosaltres anirem, escolti, no sé, que vinguin, que ens ho diguin, que vull venir, doncs ho estudiarem. I si és una persona encantadora, simpàtica, honrada, treballadora, segurament no tindrem cap dificultat en incorporar-la. I que vinguin dins de les mateixes... O sigui, presentar-vos dins de les mateixes marques o crear una marca diferent? Esquerra Republicana es presentarà com a Esquerra Republicana aquí, a la Conchinchina, avui, demà, sempre, almenys en allò que depengui de mi. I que després ho acabarà decidint el Consell Nacional d'Esquerra Republicana, com no pot ser d'altra manera, diguem-ne. Ara, a mi res em fa pensar que Esquerra Republicana renunciï a presentar-se com a Esquerra Republicana. Això no vol dir que no siguem simpàtics, acollidors, escolta, insisteixo, si vol venir algú, ho estudiarem. Bon dia, senyor Junqueras. Jo li volia preguntar que, segons el CEO, els joves de 18 a 24 anys que volen la independència ha passat del 47% al 27%. Creu que en aquest context és necessària una actuació per revertir aquesta tendència o que és simplement un fet o un transcurs natural dels fets? Com ho pretén abordar vostè? Jo sóc independentista i vull la independència de Catalunya i l'he volgut sempre i per tant lluitaré per ella. I lluitaré per ella en tots els àmbits que pugui, en tots els moments que pugui, en totes les circumstàncies que pugui. I si això vol dir organitzar un referèndum, organitzaré un referèndum. I si això vol dir anar a la presó, aniré a la presó. I si això vol dir el que sigui, m'és igual. Jo lluitaré per la independència del meu país perquè crec que és el millor que li puc donar al meu país i a la gent que hi viu. Llavors, quin és el meu objectiu? Aconseguir-la. I com s'aconsegueix? Construint grans majories, amb acumulació de forces. Necessitem força. Com que som demòcrates, necessitem força democràtica. I com que l'Estat al qual ens enfrontem està disposat a utilitzar eines no democràtiques, i ho ha demostrat reiteradament al llarg de la història, doncs necessitem que la nostra força democràtica sigui molt gran, perquè no només hem de compensar la força democràtica que ells tinguin, sinó que hem de compensar totes les eines no democràtiques que utilitzen, o les eines antidemocràtiques que utilitzen. Per tant, com que el nostre objectiu és construir grans majories, una cosa que segur que hem de fer, segur, és intentar ser tan útils com sigui possible a la nostra societat. Perquè és molt difícil convèncer algú que et vingui a ajudar a fer allò que tu vols fer, en aquest cas la independència, si ell té la sensació que quan el pots ajudar no l'ajudes. Per tant, què hem de fer? Ajudar a tothom que vol que l'ensenyament funcioni i ajudar a tothom que vol un millor sistema de salut i ajudar a tothom que vol salaris justos per la gent que treballa en aquest país i ajudar a tothom que vol un habitatge digne, ajudar a tothom que vol un sistema de transport públic eficient, ajudar a tothom que vol que la gent d'aquest país practiqui esport i que ens agrada animar els nostres fills a
guanyar en el BM Granollers. Doncs jo què sé, la nostra feina és aquesta, ajudar a tothom. I llavors construir grans majories. Per tant, construir grans majories no només en termes polítics, no si hi ha un partit polític que diu que no sé què, que diguin el que vulguin, no? Sinó molt més enllà d'això. És a dir, el nostre objectiu no és interpel·lar aquest partit polític en concret perquè diu que es vol presentar no sé on, sinó interpel·lar a grans majories socials. Això vol dir interpel·lar el món dels sindicats, perquè sovint en les eleccions sindicals acaba votant més gent que les eleccions polítiques. Aquí volem interpel·lar els sindicats, aquí volem interpel·lar el món empresarial, el món dels autònoms, aquí volem interpel·lar el món de la cultura i de l'esport i el món de l'educació, sabent que molt sovint no haurem estat a l'alçada del que necessitaven de nosaltres. Però volem interpel·lar-los. I volem interpel·lar en el món de la salut i el personal sanitari i volem... Aquests són els que volem interpel·lar, sí, clar. I, per tant, les grans majories no es construeixen només en pactes entre un partit polític i un altre. No, es construeixen al carrer i a les places i a les escoles i a les fàbriques. I aquestes són les majories que volem construir. Faig una pregunta que és una pregunta ben intencionada. Ben intencionada. Us sona Antonio Gramsci? Si no us sona no passa res, no us estic examinant. Us sona o no us sona? No, sí, algú sí. És igual, tant si us sona com si no us sona. Dediqueu-hi uns segons després a buscar-ho. Polític italià, vinculat al Partit Comunista, va morir a la presó, tancat pel règim de Mussolini. Ell deia, escolta, la realitat només es pot transformar si hi ha grans majories polítiques. I les grans majories polítiques, per poder existir, necessiten de grans majories socials. Però les grans majories socials només es poden construir si hi ha un discurs, un relat, un storytelling, no feia servir aquesta expressió, però un storytelling dominant, hegemònic. Llavors, escolta, nosaltres som gramscians des d'aquest punt de vista. Nosaltres volem construir grans majories per governar, clar, sí, però sabem que per construir-les no es fa amb un pacte de dos partits, no és això, sinó que es fa amb grans majories socials. Per això interpel·lem a tothom, constantment, cada dia, a tot arreu. I això exigeix un relat. Quin és el nostre relat? Que volem pel nostre país tot. Ho volem tot. Que per la gent d'aquest país volem tot. Volem donar-los tot el que es pugui donar. I, per tant, per això volem la independència, per això volem totes les eines, tots els recursos, tots els instruments, totes les competències, tot, ho volem tot. Per què? Perquè volem ser el màxim d'eficients quan fem política d'habitatge. Perquè volem ser el màxim d'eficients quan intentem dotar de més recursos a les universitats. Perquè volem ser el màxim d'eficients quan destinem 150 milions addicionals en els centres de recerca d'aquest país. Perquè en això es fonamenta la competitivitat futura, perquè d'això dependran els vostres sous. I jo què vull? Que cobreu bons sous. I què necessita aquest país? Que cobreu bons sous. I que vosaltres cobreu bons sous no és una cosa que només us afecta a cadascú de vosaltres que el cobri, sinó que afecta el conjunt de la societat, perquè bons sous vol dir contribucions a la seguretat social que fan sostenible l'estat del benestar, perquè bons sous vol dir pagar IRPF i que fa sostenible el conjunt de les inversions que fem pel bé de la nostra societat. Per tant, quin és el meu objectiu? Que cobreu els millors sous possibles. I, per tant, fer que la nostra economia sigui competitiva en termes de recerca, en termes d'energia, en termes de transport. Sí, perquè si no aconseguim abaratir els costos en l'estructura de costos de les nostres empreses, serà impossible millorar els sous. Sí, aquests són els nostres objectius. Ja està. Sí. I per això, i això és la manera de construir majories indepes. Aquesta és la manera de construir-les. Abans has parlat de la teva percepció o de la teva situació personal. Em permetràs també fer-ho jo també. Sí. El meu avi sempre ha estat votant d'Esquerra Republicana, però ara
interpreta que Esquerra no va en clau independentista perquè està pactant, per exemple, amb el Partit Socialista, que és ben entès que no està amb aquesta voluntat que acabes d'expressar, que és la teva prioritat. Entén que els votants percebin que Esquerra Republicana la independència ja no és una prioritat? No, no ho entenc. Però com que tu m'ho dius, m'ho crec, diguem-ne, perquè et dono un versemblança a el que estàs dient. Llavors, digue-li al teu avi el següent. Si nosaltres volem construir majories independentistes, haurem d'anar a convèncer els que no ho són. Si no, no construirem majories independentistes. Resulta que entre els votants del Partit Socialista la immensa majoria no deuen ser independentistes, perquè si no, no votarien el Partit Socialista. Si els volem convèncer, haurem d'intentar arribar a algun acord amb el Partit Socialista, perquè als seus votants és més fàcil que decideixin votar-nos a nosaltres si veuen que nosaltres compartim coses que per ells són rellevants que si no les compartim. És més fàcil convèncer un votant del Partit Socialista de que acabi votant a un partit independentista com Esquerra Republicana si percep que Esquerra Republicana fa tot el possible per resoldre qüestions que per ells són importants, com per exemple l'ensenyament, la salut, la gent gran, els joves, les universitats, el transport públic, l'habitatge, els sous. Com és més fàcil convèncer-los? Si creu que estem intentant resoldre això que li preocupa o si creu que tot això a nosaltres ens importa un rave? Però aleshores la independència o l'estratègia independentista d'Esquerra és independent a les altres formacions independentistes? No, la nostra estratègia és que nosaltres volem construir majories perquè si no, no hi haurà independència. Però majories en governs separats de les forces polítiques independentistes, no? No, majories amb la majoria de la població de Catalunya. Nosaltres interpel·lem el poble de Catalunya, les majories les dona el poble de Catalunya. D'acord. Després, una reflexió numèrica, perquè si de la teva pregunta se'n derivés la suposició de que hi ha una majoria alternativa en el Parlament de Catalunya, si això és el que es deriva de la pregunta, la resposta és que aquesta majoria no existeix. No hi ha una majoria alternativa al Parlament de Catalunya. Em sap greu. Perquè si algú està interessat en que existeixi, sóc jo. Perquè és evident que em donaria més força per negociar. I, per tant, seria més útil, més ràpid al poble de Catalunya. Però no existeix. Sí, d'aquí la importància dels continguts. La importància dels continguts és que, esclar, si no saps aritmètica i no saps sumar el número de diputats que hi ha en un Parlament, creus que hi ha majories que no hi són. I, per tant, creus que es poden fer coses que, malauradament, no es poden fer. I, clar, intentar interpretar la realitat en contra de l'aritmètica és possible, intentar-ho és possible. Ara, estàs abocat a fracassar indefinidament, Com que el nostre objectiu no és fracassar, sinó que és triomfar, doncs intentem tenir present l'aritmètica. Més qüestions. Jo volia recuperar la clau jove que estàvem parlant en un principi. La clau? La clau jove, que estàvem parlant abans dels 18-24 anys. Jo volia preguntar-li sobre el suport del jovent republicà als pressupostos. Va ser una decisió per voluntat pròpia o va haver-hi pressions per part de la cúpula d'Esquerra amb l'objectiu de donar una imatge d'unitat? Doncs és evident que va ser per voluntat pròpia. Com no pot ser d'una altra manera. Són dues organitzacions polítiques independents una de l'altra. Bon dia, soc l'Aitana Gavilan. Perquè fa la visita al papa la setmana que ve i tota aquesta polèmica al voltant de l'ús del català, què n'opina al respecte i com prepara vostè, com sent aquesta visita de Lleó XIV? Gràcies. Són diverses preguntes en una. A veure, per tant, intentaré donar diverses respostes en una. La primera part de la resposta, a Catalunya en català. Ja està. A Catalunya en català. Fàcil. Segona part de la resposta. L'Església, en la seva condició humanista, és a dir, en la seva condició de garant de la dignitas hominis, de la dignitat humana,
en la seva condició de garant de la importància dels sentiments més íntims de cada humà, perquè és evident que la fe és un sentiment íntim, que s'expressa col·lectivament també, però que és íntim, també ha de ser garant dels drets de cada persona i dels drets dels col·lectius, i per tant ha de ser garant de l'ús de les llengües perquè enriqueixen el món. Per tant, la primera obligació de l'Església és amb la llengua del poble. I aquesta és una qüestió que ha estat àmpliament debatuda al llarg de la història i que, almenys en el cas de Catalunya, ha generat uns consensos amplíssims en la història de l'Església catalana. Per tant, a Catalunya en català sempre, i l'Església amb la llengua del poble. Després, una altra reflexió. Jesús, quina llengua parlava amb la seva mare? I la seva mare, amb quina llengua parlava el seu fill? Quan el va tenir en braços, quan va néixer i el va abraçar per primera vegada, amb quina llengua li va parlar? Si no ho sabeu, en arameu, que era la llengua de Maria. Sí. Li va parlar en llatí? No. Oh, però és que formava part de l'imperi romà, Ja, però li va parlar en arameu. Oh, però és que el llatí era la llengua de l'imperi romà. Ja, però li va parlar en arameu. Si el Sant Pare anés a beneir el que sigui al Jerusalem de fa 2000 anys, amb quina llengua parlaria el poble creient? En arameu. Oh, però és que ve de Roma i a Roma parlen llatí. Però en quina llengua parlaria? En arameu. Ja està. Fàcil. Més preguntes? Deixi'm fer-ne una al tomb del que acaba de dir. Sobretot això que comenta, no sé si vostè, aquesta reflexió potser més acotada, l'ha traslladat a algú prop del Vaticà. Sí. Recentment, i què li han dit? Recentment i històricament tot. Clar, a més és públic. Jo he adreçat una carta pública a determinades persones rellevants de la jerarquia catòlica. És públic, és fàcil de trobar. I he cosignat una carta publicada en el Corriere della Sera i l'Avvenire adreçada al Sant Pare, justament demanant això. Per tant, sí, clar que ho he fet. Ho he fet per aquesta via i per d'altres, sí. Per aquestes vies més públiques, a través d'una carta col·lectiva i a través de cartes més individuals, signades només per mi, les dues, però també per altres vies, sí, clar. Sí. Una cosa no està estrictament relacionada amb l'altra, però ajuda a entendre coses. Durant un temps de la meva vida jo vaig treballar al Vaticà. Jo vaig treballar a l'Arxiu Secret i, per tant, escolta, clar que tinc vocació per explicar-los coses, sí, esclar. Vaig treballar a l'Arxiu Secret perquè era estudiant universitari, i perquè en una època de la meva vida, no en totes, però en alguna època vaig treure bones notes. I llavors vaig guanyar la possibilitat de fer coses. Una d'elles, treballar a l'Arxiu Secret del Vaticà. Jo voldria preguntar-li, aprofitant que és llicència tan històrica, en quin moment de la història compararia el moment actual? El moment actual? El moment actual. En termes catalans, en termes del món en general, en termes de... En termes catalans. És una mica més difícil. En termes econòmics, a mi m'agrada molt l'economia, m'interessa molt l'economia, entre altres coses vaig fer de profe al Departament d'Economia de l'Autònoma durant uns quants anys de la meva vida i el meu doctorat és sobre pensament econòmic. En termes econòmics, el moment que vivim s'assembla molt als anys 70 del segle XX.
a l'estanflació dels anys 70 del segle XX. L'estanflació és un fenomen econòmic que es caracteritza per dues coses simultàniament, que és l'estancament en termes de producció i la inflació de preus. Per això és estanflació. S'assembla molt. Estem en un context estanflacionari, estem en un context que l'economia no creix o està deixant de créixer a pràcticament tot el món occidental i en gran mesura a tot el món, amb matisos, i estem en un context d'inflació de preus. D'inflació de preus que es justifica pel xoc d'oferta energètic, la guerra al Golf, però que en realitat té una raó molt més profunda, que és l'oferta monetària que ha esdevingut desbordant. I per tant que no serà fàcil de resoldre. Que només es pot resoldre a base d'augmentar tipus d'interès, però que augmentar els tipus d'interès provoca encara més recessió en la producció. I per tant provocaria atur massiu. I per tant està en un context molt difícil de resoldre, molt difícil, com ho van ser els anys 70 del segle XX. I això ho condiciona gairebé tot, perquè erosiona l'esperança. L'erosió de l'esperança genera por, i la por porta els humans a equivocar-se. Perquè quan tenen por, els humans pensen pitjor que quan no en tenen. I això explica per què busquen, a vegades, determinats humans busquen solucions que no ho són, perquè són tan simplistes que no solucionen res, que només són aparents. Que és dir, bueno, com que el món no va com jo voldria, com que no tinc gaires esperances, com que tinc por, doncs li donaré la culpa a algú. I llavors li donaré la culpa a les dones, als immigrants, als pobres, als catalans, als d'Esquerra Republicana, als joves, i fan una selecció de gent a qui donar-li la culpa. Si tenen molta por, posen a tothom dintre del sac, i si no en tenen tanta, seleccionen una mica més. Estem en un moment en què la por cotitza a l'alça. I els que no tenen arguments i no tenen raó saben que la seva única esperança és justament cultivar la por. I per tant el que fan és cultivar-la. Llavors, quina és la nostra feina? Doncs assegurar que hi ha esperança. En tots els àmbits. En el de l'educació i en el de la salut, en el del treball, en el de l'habitatge, en el del transport, en el de l'esport, en el de la cultura, en el de la llengua, en el de la democràcia. Per això hem d'afrontar els reptes quotidians de la gent. Per això hem d'anar a resoldre els problemes de cada dia de la gent. Perquè si la gent té la percepció que nosaltres no els ajudem en els seus problemes quotidians, per què han de confiar en nosaltres? I quan nosaltres els volem que comparteixin grans projectes amb nosaltres, els haurem de demostrar que compartir els grans projectes amb nosaltres és compatible amb resoldre els seus problemes quotidians. És més, no només és compatible, sinó que justament nosaltres som la millor garantia per resoldre els seus problemes. Dimitir del deure moral d'intentar resoldre els problemes que afecten a la gent cada dia és trair els nostres ideals. És matar l'esperança. I estem aquí per cultivar l'esperança, estem aquí per donar esperança, estem aquí per resoldre els problemes de cada dia, encara que siguin difícils de resoldre. I com que sabem que els reptes són immensos i que els problemes són molt grans i que sovint són tan grans que desborden la capacitat que nosaltres tenim individualment, per això apel·lem constantment a la construcció de grans majories, que no només interpel·len a un partit polític, sinó que interpel·len a la societat, que interpel·len els agents econòmics i socials, que interpel·len els sindicats, els empresaris, el món de l'esport, de la cultura, de l'ensenyament, de la salut, el món. Per això interpel·lem a tothom. Aquesta és la majoria que volem construir. Seguim. És ja la una, ens queda espai per
parell o 3 de preguntes, sí? Si no, el seu equip em renyarà. El temps ha passat ràpid, diguem-ne. Espero que a vosaltres us hagi passat tan ràpid com a mi. Bé, d'acord, jo volia tornar un momentet a la qüestió electoral. Hem parlat de les municipals, de les generals, i jo volia parlar també de les autonòmiques. El vostre partit se presenta també en el País Valencià i a les Illes Balears. Creus que poden caure el 27 els governs de Provenç i de Llorca? Sí. Quina estratègia seguirà el vostre partit en aquestes dues eleccions? La que acabo d'explicar, construir grans majories. I si veu possible un pacte en compromís en el País Valencià? Sí, el veig possible, sí. I faré tot el que estigui al meu abast perquè passi. I si no ha passat, per què és? Doncs perquè no tothom ha fet tot el possible perquè passés. Però crec que és possible, crec que estaria bé, sí, i tant, i tant. Esquerra Republicana està aquí per construir grans majories, sí. I, per tant, en el Principat de Catalunya Esquerra Republicana es presenta com a Esquerra Republicana, avui, ara i sempre, i al mateix temps, en el conjunt de la nació, està disposada a utilitzar altres instruments com ha fet sempre, també. Vull dir que res nou sota el sol. A les Illes ens presentem amb vara més i aquest és el nostre compromís, és el que volem fer, és el que fem, és el que estem orgullosos de fer, és el que estem segurs que dona els millors resultats per la societat ibisenca, mallorquina, menorquina i formenterenca, i per tant persistirem en aquesta estratègia, sí, sí. I en el cas del País Valencià, doncs, 3/4 del mateix, diguem-ne. Considereu responsables de l'auge de l'extrema dreta catalana, donat que la majoria de votants havien estat votants vostres i s'han desencantat amb tota la vostra acció política els darrers anys? No, en absolut, perquè no estic d'acord amb res del que dius, diguem-ne. A veure, per expressar-ho en termes aritmètics, perquè és que l'aritmètica és important, i insisteixo en això. Segons les enquestes, la segona opció dels votants d'Esquerra Republicana, la segona opció dels votants d'Esquerra Republicana, és a dir, si els votants d'Esquerra Republicana no votessin votar Esquerra Republicana, quina seria la seva segona opció? A qui votarien? Doncs la primera és el Partit Socialista. La segona, Junts. La tercera, la CUP. La quarta, els Comuns. La cinquena, no ho saben. La sisena, cap, ni un. No es plantegen, mai votarien res que no fos Esquerra Republicana. Ni que els insisteixis, ni que els diguis no, però és que m'has de dir alguna cosa. No, ningú. La setena, aliança. La setena. La setena vol dir que deu haver-hi, no sé, algú que va entendre malament la pregunta. La setena. Llavors, abans de dir no, perquè els votants d'Esquerra voten aliança, mireu-vos les xifres, ja està. Sí, però no dic tant als que ara voten esquerres que votarien, sinó als que ara voten partits d'extrema dreta havien estat militants a Esquerra. Sí, jo crec que, clar, tot pot ser en aquesta vida, vull dir, clar que sí. Per exemple, Ramon Franco, germà de Francisco Franco, va ser diputat d'Esquerra Republicana. Sí, bueno, clar, com que som un partit d'acollida, com que, bueno, fins i tot vam acollir el Ramon Franco, sí. Ens agrada explicar-ho? No especialment. Vull dir, ens sentim especialment orgullosos? No. Però ho va ser? Sí, ho va ser. Per què ho va ser? Perquè era un pilot d'avió i havia anat amb avió i havia... Bueno, jo què sé. I aquell home, que era un republicà convençut en aquell moment de la seva vida, sabia que si es presentava per la seva circumscripció no sortiria escollit mai. I llavors va venir i va dir, escolta, jo que sóc un republicà, sí, i m'agradaria ser diputat per la República, per què no em poseu a la llista? I llavors el vam posar a la llista. I com que vam
mega extra guanyar les eleccions, va sortir escollit en contra de totes les previsions hagudes i per haver. Per tant, clar que pot passar que hi havia algú que, sí, no ho sé, potser sí, però jo no el conec, diguem-ne. Pot ser. I com que en general els conec a quasi tots, els militants d'Esquerra Republicana, ostres, que jo no el conegui i alguna cosa de voler dir, però no nego que pot ser que hi hagi algú, potser sí, no ho sé. Però no... És evident que no... Nosaltres no compartim res amb la marca blanca del Donald Trump a Catalunya. Nosaltres no compartim res amb aquells que aplaudeixen que el Donald Trump posi arancels contra els pagesos catalans. Nosaltres no compartim res amb aquells que aplaudeixen que el Donald Trump posi arancels contra la indústria catalana i intentin enviar a l'atur els treballadors del nostre país. Nosaltres no compartim res amb aquells que diuen que l'estat del benestar ha de caure i que estan en contra de que els nostres avis cobrin la pensió. Nosaltres no compartim res amb aquells que odien a la meitat del país o més, perquè si odies a la meitat del teu país és impossible construir les majories necessàries per fer tot el que hem de fer, incloent la independència. Nosaltres no compartim res a qui menysprea la dignitat humana. Nosaltres no compartim res en aquells que s'acarnissen amb els febles i, en canvi, es genuflexen davant dels poderosos. Nosaltres no compartim res amb aquells que aplaudeixen els sous de misèria que cobra la gent que arriba al nostre país i que, com que no té permís de residència, no té permís de treball, i com que no té permís de treball, sovint treballa per una misèria. Nosaltres no compartim res amb aquells que aplaudeixen que no es resolguin qüestions com, per exemple, la del transport o la de l'habitatge. No compartim res. Res. Més. A darrere, ara sí. Roger, al micro. Qui té? Sí, Roger Roura, ja a tall de tancament, des del 2019 no pot impartir classes a la universitat, ho hem tocat d'esquit ja de l'inici de tot, per aquest possible contagio d'espíritu de rebeldia. Com està vivint l'exili forçat de la docència universitària? És a dir, com se sent vostè quan va a les universitats a fer xerrades o rodes de premsa però no pot fer classes? Merci. Sí, de fet un matís, no és només des del 2019, és del 2017, perquè clar, quan estava a la presó tampoc em deixaven fer classes aquesta colla, no? Llavors, com ho visc? Doncs amb esperit de rebel·lia. Per tant, què feia quan estava el 2017, 18, 19, 20, 21, estava a la presó? Doncs què feia? Classes. Sí, doncs organitzava classes. Llavors, els meus companys, mòdul Estremera, mòdul dur, em deien, explícanos història. I jo els deia, hosti, doncs vinga, explicarem història. I van fer una carta, una instància, demanant dar clases de història. I els hi van contestar per escrit: no se pueden dar clases de historia porque la historia es una herramienta de manipulación masiva. Llavors em van dir, hòstia, clar, Junqueras, tio, no m'estranya que estiguis a la presó perquè fas unes propostes que no sé, què podríamos hacer? I dic, hòstia, no sé, doncs proposeu fer classes de filosofia. I van fer una instància dient, dar clases de filosofia. I els hi van contestar, no se pueden dar clases de filosofía porque la filosofía invita a cuestionar el orden existente. Llavors van dir, hòstia, tio, és que tu ets tossut, en fer coses que no es poden fer. Una altra cosa que no sigui perillosa, com la història i la filosofia. I jo, innocentment, amb la ingenuïtat que em caracteritza, els vaig dir, hòstia, no ho sé, mates, fem classes de mates, no? Les mates són bastant inofensives, sí? I van fer una instància demanant fer classes de matemàtiques. I els hi van contestar, no se pueden dar clases de matemáticas porque las matemáticas pueden usarse para delinquir. Llavors els hi vaig dir, mira, escolta, s'ha acabat la broma. Farem classes i no demanarem permís a ningú. I em van dir, però està prohibit. I els vaig dir, bueno, doncs les farem d'amagat. I llavors van dir, com ho farem per fer-les d'amagat? Hi havia una habitació en què no hi havia càmera de seguretat.
misteris de la vida, jo què sé, no n'hi havia. Llavors sortien al matí al pati, estava prohibit el caminar taleguero. Sí, talego, presó. Talego vol dir presó. I estava prohibit el caminar taleguero. El caminar taleguero, ara no sé si aixecar-me o no, caminar taleguero és anar d'aquella paret d'allà a aquella d'allà en línia recta. Prohibit. Anar des d'on estic jo, on hi ha els vostres companys càmeres allà dalt, en línia recta, prohibit. Caminar taleguero, prohibit. Llavors s'havia de caminar fent voltes. Per exemple, si jo volia anar d'aquí on estava, on hi ha els vostres companys càmeres, i havia d'anar dibuixant una semielipse passant per aquella paret d'allà. I si volia tornar, havia de completar l'elipse passant per aquella paret d'allà. Llavors sortien al matí al pati, imagina't 200 presos, tots amb delictes contundents, sortien al pati i començaven a donar voltes. I a cada volta es despenjaven 4. A la següent volta es despenjaven 5, a la següent volta es despenjaven, no sé, els que fossin. I es despenjaven entrant en aquella habitació on no hi havia càmera de seguretat. A la 5a volta em despenjava jo del grup, entraven a aquella aula, hi havia 25 o 30, tothom sabia els horaris, cada dia fèiem classes d'història, de filosofia, de matemàtiques, de tot, hi havia un horari, tothom se'l sabia, el dilluns de 9 a 11 toca això, de 11 a 1 toca allò, el dimarts, I llavors jo entrava i començaven les classes i ens passàvem tot el matí fent classes. Per tant, com ho porto? Amb esperit de rebel·lia. Per tant, què procuro fer? Doncs això. Vinc aquí i em diuen no poden anar a fer classes. Jo vinc aquí i no sé si això ha sigut una classe o no. Jo crec que una mica sí. Espero que sí. La meva vocació és que sí. Espero que hagueu après coses. Llavors, què poden fer? No poden fer gaires coses. Vull dir, sí, poden enviar la Guàrdia Civil a perseguir-me, a precintar la porta, però abans no arribin segurament ja hauré marxat i per tant quan arribin no tindran res a fer. Llavors, això en les públiques. I després, en les privades, que no n'hi ha gaires a Catalunya i tampoc no cal que n'hi hagin més, allà sí que puc anar a fer classes i allà no m'ho poden impedir. Misteris de la vida. I per tant intento fer classes, o intento fer classes de perfil universitari fora de la universitat, en un altre lloc. Llavors, de què? Del que sigui, d'història, d'economia, de finances, d'inversions, d'història del Japó o d'història de la Xina, perquè algunes de les meves especialitats eren això, o de filosofia. L'altre dia, per exemple, vaig fer una classe sobre la síntesi kantiana de l'empirisme britànic i del racionalisme francès i la construcció dels fonaments de la filosofia contemporània a partir d'aquesta síntesi kantiana, per exemple. Jo faig això. I l'altre dia vaig anar a fer una classe sobre física quàntica a la Facultat de Física de la UB amb 500 alumnes. Bueno, no ho poden impedir, ja està. Ara, ells voldrien impedir-ho. Llavors, jo com m'ho passo? Doncs en grande, pipa, soc feliç com un anís. Quan feia de profe a la uni vaig tenir 6.500 alumnes. Vaig fer classes a 11 titulacions diferents. 11 titulacions. Vaig fer classes, deixeu-m'ho dir, que a mi m'agrada. Vaig fer classes a periodisme i a comunicació audiovisual, a polítiques i a sociologia, a econòmiques, a ADE, a empresarials, a història, a humanitats, a geografia i a un màster d'Àsia Oriental. 11 titulacions diferents. I com era? Feliç. Què deia el gerent de l'Autònoma? Perquè jo soc de l'Autònoma. En els meus alumnes hi ha dues maneres de captar l'atenció del públic. Bé, hi ha moltes maneres. Hi ha dues, us citaré dues tècniques. Una és la benevolència. Això es fa abans de començar la sessió. La benevolència és arribar aquí i dir estic encantat d'estar en una universitat com la Pompeu Fabra, en una facultat com aquesta, amb uns estudiants com vosaltres. Captes l'atenció. Estan contents. Hi ha una altra tècnica molt eficaç de captar l'atenció que és la malevolència, que és arribar aquí i dir bueno, ja sé que això no és l'Autònoma, però espero no sortir gaire decebut.
clar, automàticament tota la vostra atenció es dispara. No prossegueixo amb l'exemple per no... Però la malevolència és una tècnica fantàstica de captar l'atenció dels alumnes. Llavors, hosti, jo m'ho passo en grande, m'ho passo molt bé, estic encantat de la vida, perquè crec que és una cosa formidable, perquè crec que és superútil, perquè crec que ensenyar, si ho fas bé, té la capacitat de transformar la vida de la gent. És transformador. No hi ha gaires coses que puguin transformar la vida de la gent tant com ho pot fer ensenyar. N'hi ha algunes, enamorar-se. Aquesta pot transformar la vida d'una persona? Sí. La pràctica sistemàtica d'un esport, sí, és transformador, sí. Ara, ensenyar és una capacitat brutal, perquè, clar, tu, si et poses en plan entusiasta, potser et pots enamorar de 2 persones alhora, sí? Però difícilment t'enamoraràs de 67 o de 204 alhora. En canvi, pots ensenyar a milers de persones. Per tant, clar, la potència de transformació és increïble. Llavors, aquesta esperança de que pots fer que el món sigui una mica millor és una cosa molt reconfortant. Ja està. Hem de marxar, em sap greu. Per mi ha estat un plaer, espero que ho hagi sigut per vosaltres. Si ho ha sigut, ho sabré perquè em tornareu a convidar. Conti, moltes gràcies, senyor Junqueras, per acceptar la invitació. Als estudiants, gràcies per tot i bon estiu.